Hola, bon dia, som Toni Gilbert, responsable de les bodegues Vins Toni Gilbert, i anem a presentar aquest nou projecte que hem fet amb tanta il·lusió. És un blanc de criança el 2010 ja vàrem fer aquest vi amb una altra etiqueta i aquest pic volem donar dues voltes més i fer aquest projecte molt més personalitzat i molt més tot això. A dins cada caixa hi ha 6 botelles que duen una etiqueta diferent cada una, que és un fragment d'aquesta transparència que ens ha fet el nostre gran amic i nosaltres. Aquest vi és un blanc de criança 2021, una anyada excepcional, ha estat fermentat amb botes noves de roure francès i una posterior criança de 5 mesos. Dins cada caixa, com per veure, això és la col·lecció que juntes les etiquetes formen aquest tipus.